Ja estem en directe. Estem en directe! Com l'ordenador que surt tot. No surt. Sí que surt. A mi em surt que estem en directe. A mi també em surt que estem en directe i però està comprant l'ordenador que també surti com al canal de Twitch. O sigui, he entrat com al canal de Twitch com si fos una persona externa per comprovar que està sortint. Perfecte. Uau, noies, semblem els àngels de Charlie, eh? No és per res. Ja. Les 3. Bueno, mentre esperem, què teniu de beguda? I jo al final no m'he agafat el vi perquè estava mig malalta. Oh, Marta, recupera't, eh? Sí. Una pena. Té o cafè per això? Té. No, bueno, manzanilla per als refredats. Vale, clar. Sí, la camamilla va molt bé. I també amb anís o amb una miqueta de mel. Sí. Això m'encanta. Què teniu Ho sento, vosaltres? jo avui no he donat temps. Tinc aigua. Ho sento. No pot ser. Avui he suspès jo. T'ho perdonem per la samarreta de... Exacte. Què? No t'he escoltat, Maria. Que és l'últim, ho hem de fer ben fet. Ens hem de posar d'acord les 3. Sí. Exacte, el tipus de te, enlatat, tot. Sí. És que no em surt aquí a l'ordenador. Potser és per... Vale, sí. Vale. Ja se'ns veu. Vale, mireu, només perquè ho puguem veure. Sortim allà. Uau! Sí. Vale, doncs ja puc treure això. Fantàstic. Espera, vaig a fer... Ho poso a... I així. Doncs comencem, noies, que tenim 5 espectadors, Déu-n'hi-do, eh? Hola, en salut. Benvinguts i benvingudes a la segona setmana de Llegim Brightshed, la lectura compartida que hem organitzat la Mar de Llibres, la May en Buc i jo mateixa, la Marta, la Mariona i jo la Misha. I, bueno, la setmana passada, Déu-n'hi-do, vam estar comentant el primer llibre de Retorn a Brightshed perquè està dividit en 3 parts i aquesta setmana hem llegit la segona part, que és de fet la més curteta, que es diu... Ai, no em surt. Acomiadant Brightshed, em sembla, si no m'equivoco. Noies? Sí. Comiat de Brightshed, sí. Comiat de Brightshed. I res, jo tinc moltes ganes de parlar, Tinc moltes ganes de parlar, noies. Jo només dic que plorar. Aquest segon llibre. Molt breu, però moltes coses. Sí. Ha sigut superintens. O sigui... Us esperàveu que aniria cap aquí o què? Segons el que vam dir l'altre dia? No. 0. Aviam. Jo no gaire. Aviam. Que monos. La Misha sí. Perdoneu, però jo ja ho vaig dir. Això per començar. Què us vaig dir la setmana passada? Què us vaig dir? Aviam, que el Sebastian només podria fer ell mateix i viure una miqueta en pau si no s'anava molt lluny de Brightshed. I què ha passat? Doncs que s'ha anat molt lluny. Tot i que arrossega tants problemes que ni així, pobret. Però no s'ha mort, que és l'important. Bé, encara ens falta acabar el llibre, Però no sé si m'ho també ja, Com? Ai, digues. Ja. Bueno, a mi em segueix caient bé, pobrícia, és que a mi em fa molta pena que sigui així. No és culpa seva. Però bueno, he trobat un personatge a qui odiar, això sí. Com es diu? El marit. El promès de la Júlia. El Rex. Rex. Ai, doncs, mireu, jo no sé si l'ho diu, però el capítol, de fet, el segon capítol, que és on apareix ell, és fàcilment el meu capítol preferit de Brightshed ara mateix, de Retorn a Brightshed. Per mi, m'he rigut tant, amb aquest capítol. M'ha encantat. Precisament és el capítol en el que explica la boda de la Júlia amb el Rex i de com el Rex s'intenta convertir a la fe catòlica. Buah, mira, és que em feia un tip de riure. A veure si trobo... Hi havia un fragment. Diu,
perquè intentes això, ell no és catòlic, llavors l'intenten, doncs, vol fer el curs accelerat per fer-se catòlic, no? Però no hi ha manera, amb el pobre mossèn, diu. I llavors el mossèn va veure la mare de la Júlia i li diu: aquest és el problema, no comuniquem. No sembla que tingui gens ni mica de curiositat intel·lectual ni de pietat natural. El primer dia vaig voler esbrinar quina mena de vida de religió havia tingut fins ara i li vaig demanar què en tenia ell per pregar. I em va dir: res, digueu-m'ho vos. Jo vaig procurar explicar-li en poques paraules i em va dir: està entès, el pregar ja està, què ve ara? Vaig donar-li un catecisme perquè se l'endugués i ahir li vaig demanar si Nostre Senyor tenia més d'una naturalesa. I em va dir: tantes com vos digueu, mossèn. Llavors li vaig demanar si el sant pare aixequés els ulls al cel, veiés un núvol i digués: plourà, plouria? Segurament, mossèn. I si no plogués? Llavors ell va rumiar un moment i va dir: m'imagino que seria perquè plou espiritualment però som massa pecadors per veure-ho. Lady Margaret, aquest home no es correspon. El què, perdó? A mi aquí em va caure fatal, va ser com, vaig dir, pots parar, em posava molt nerviosa, o sigui, a mi no em va fer gràcia, jo el vaig odiar molt en aquest moment. O sigui, com pots ser així? Però a mi em sembla una crítica, és una paròdia, una crítica, però és molt divertit. Sí, és un perfil de persona que em molesta molt, saps? Com, així, com una miqueta de sobrat, en plan, sí, digue'm tu, a mi m'ha de sudar absolutament tot, no tinc cap respecte per ningú i per res. I sí que és una crítica, però no m'ha caigut bé. Sí, no m'ha generat riure com a tu, Misha, m'ha generat odi, que és diferent. I a tu, Mariona, tu què tal amb el Rex? Jo una mica això, amor-odi. Perquè em va fer gràcia tota la ironia, però també era com, aquest noi no és gaire bona persona i, de fet, no acaba gaire bé aquesta relació. Com podem veure al final del capítol, sí. Sí. A més, us ho vaig comentar, que consti que no era un spoiler, que us ho vaig dir pel grup, que hi ha quan comença aquest segon llibre, el Rex arriba a Brideshead i li regala a la Júlia una tortuga amb tota la closca plena de brillants. I jo, what? No entenc aquesta gent, de veritat. Quina mena de regal és aquest? És horrorós. És un tio que no està bé al cap, o sigui, ja està, o sigui, és normal que faci aquestes coses rares, perquè... Però mira, què vols que et digui? Jo el trobo una persona que va més, no més normal, però que va més de cara. El tio s'ha fet amb ell mateix, té molt clar el que vol, no li agrada la hipocresia i les intrigues que tenen a la família, ell sap el que vol i ja està. I els altres que s'escandalitzin tot el que vulguin. És això que dèiem que havia quedat malament i soc Tim Cordelia totalment. Em vaig enfadar moltíssim quan es va descobrir que el Rex estava casat. I jo, molt bé, la Cordelia és l'única, de veritat, que es pren les coses com tal. Totes les altres discutint allà, que si no sé què. No, Cordelia, tens tota la raó. No us podeu casar. Però bueno. I a més, jo ja sabia que es casaran amb el Charles perquè m'ho va dir. És que no només està casat, són amants. Ah, són amants? És que no ho sabia. No, vull dir que estava casat, s'havia casat abans. No, té un amant, dic, amb la Brenda, no? Vale, sí. Però jo no vaig pillar si aquesta dona era jove o gran. I aquesta dona és com molt idíl·lica. Perdó, Mariona, pots repetir? Misha, com ho veus tu? No, que dic, jo vaig anar a entendre que sí, que eren amants i... Sí, està clar que el Rex ha tingut altres amants i per això la Júlia li agafa... D'alguna manera està gelosa i al final per això diu el vull per mi, no? Ja que li interessa a aquestes altres dones, el vull per mi. El que no està clar és que, clar, és el que dèiem a la sinopsis, que jo tampoc us vaig fer cap... Bueno, serà qüestió de la sinopsis que fa spoiler, però aquí diu que el Charles s'enamora de la Júlia, cosa que jo encara no he vist indicis pas d'això, potser serà en el tercer llibre. I sabem que s'han retrobat anys més tard. És que, un moment, estem parlant de la pàgina 278, o sigui, vaya spoileraco. Sí, això ho sento, Bien Edicions, hauríeu d'haver anat més en cura, en aquest sentit. Però, Misha, has de fer com jo i no llegir mai les contraportades. Sí. No es fa mai de la vida, perquè després passen aquestes coses. Jo també ho faig, Ja tenim tots amb el pensament viciat que sabem que cap temps uns. I no ens agrada.
Doncs mireu, parlant de Being Edicions, justament fa molt poquet han penjat un post fent difusió de Retorn a Brideshead on fan un petit resum sobre la vida d'Evelyn Waugh. I m'encantaria llegir-lo i així també a veure quins fragments d'autobiografia trobem en la seva novel·la. Us sembla? Perfecte, jo el tinc aquí, espereu, Bueno, el vols llegir tu, Misha? Sí, tant. Sí, vaig fent perons i ho anem analitzant. I jo he de comentar moltes coses aquí. Sí. Diu, Evelyn Waugh va saber retratar a Retorn a Brideshead aquella vida als college i les festes a mansions aristocràtiques que tant ens agraden, que ens fan la impressió que els anglesos s'ho passen millor. La seva joventut i època de plenitud és en el període d'entreguerres. Va estudiar a Oxford, on s'enlluerna amb els seus amics aristòcrates catòlics. De fet, el personatge d'en Sebastian, atenció, es basa en un amic / amant. Marta! Aquí, tenia raó. Qui tenia raó? Jo tenia raó. El Sebastian i el Charles estan liadíssims, però liadíssims. O sigui, són la parella més mona que he conegut de moment. M'encanten. Ja està. Amb aquest post ja ens ho han acabat. Sí, Mariona, estic d'acord. És molt sutil, perquè et diu però no et diu, perquè el Charles només recorda aquelles memòries, no? Aquelles escenes molt concretes, però és el que dius tu, Marta, mentre estaven fent el pícnic, ells feien altres coses, i quan estan... Sí. Que comparteixen lavabo i tot quan estan a casa del Bridgehead. Jo m'he quedat amb això, són boníssims. I a més es nota que s'estimen molt, o sigui... És que em recorda molt a Call Me By Your Name. I aquesta descripció en dirídic. No. És que Mariona... Sí, a mi també m'ho ha recordat moltíssim. I les descripcions així del pícnic. Exacte. És que no sé què passa a l'internet, que se'n va tallant bastant. Desastre. A veure, ara. Doncs, no, però haig de dir que... moltíssim a Call Me By Your Name, moltíssim. Oi, sí, ens encanta. Tot i que jo també us ho vaig dir, que la relació entre el Sebastian i el Charles a mi em sembla molt tòxica. Jo crec que el Charles està molt més implicat i el Sebastian el trobo molt egoista. És a dir, li interessa tenir el Charles al seu costat, però no es preocupa per ell en absolut. Només li demana, queda't amb mi, fes això, estigues aquí, dona'm diners per emborratxar-me. No veig que sigui una relació equilibrada, Ja, no. Jo crec que jo li perdono. Sí, és com molt dependent del Sebastian, el Charles. És com un empatit. Digues. Sí, tal qual. De fet, a mi em recorda molt això, no? Una mica malament, vine. I l'altre... Que agafa un vol fins a no sé quin, fins al Marroc per anar-lo a buscar, per favor. O sigui, això és loquíssim, o sigui... A veure, sí que ho faria per la meva família, però... Sí, o sigui, quan d'alguna manera trenquen peres, quan la mare no vol saber res d'ell i diu, doncs, s'ha acabat, jo intento passar pàgina, o sigui, no vagis, no tornis a començar-ho tot un altre cop, deixa el Sebastian, prou. Però és això que no prenem, no? Ens preocupem, encara sentim alguna cosa per aquella persona i no. Que estan enamoradíssims. Jo crec que aquest és el punt de la qüestió. Continuo llegint. I per cert, Mariona... amb l'alcohol i això... Pensa que hi ha una miqueta de delay, d'acord, Mariona? Jo crec que tu ens reps amb una miqueta de retard. Per tant, no pateixis, segueix parlant, que t'escoltem. Miro de solucionar-ho, segueix llegint això i a veure si ho soluciono. Perfecte. Seguim. Sí? Evelyn Waugh va formar part de la Breed Young People, aristòcrates esbojarrats. Com tota aquesta classe cultural molt elitista anglesa, fa una formació de cultura clàssica molt extensa, sempre en constant relació amb un cercle social que barreja artistes, polítics, esportistes, terratinents, etc. Es va casar amb un aristòcrata de la mateixa societat d'aristòcrates esbojarrats, que es deia Evelyn. Els seus amics anomenaven He Evelyn i es anomenaven He Evelyn i She Evelyn, per distingir-los. Això era fantàstic, de veritat. O sigui... Sí. Que, per cert, sabíeu que l'altre dia m'estava parlant amb un amic meu anglès i em diu, ai, sí,
ho has pronunciat bé. Saps que molta gent, molts anglesos, a Evelyn li diuen Evelyn, perquè tècnicament hauria de ser Evelyn, però no, és Evelyn. I em diu, l'has encertat, i jo. Genial. Per la Misha. No, jo crec que tots, potser perquè al llegir una E en surt E, no? Evelyn també, no? Però en fi. I jo crec que això està clar, vull dir, crec que Retorn a Brideshead és clarament un retrat de tota aquesta joventut de l'Evelyn Poe, no? Aquests aristòcrates esbojarrats, aquest... Està aquí. Però tot això s'acaba, A mi em fa molta pena. És que a mi, com tot el segon capítol en general, m'ha fet molta pena perquè és com Totalment. que tot això s'està acabant a poc, totes aquestes festes, tot aquest estil de vida esbojarrat, fins i tot el Charles a París, és com... Es va sentant com amb la vida adulta, la vida com seriosa, comencen a haver problemes com a l'entorn d'Anglaterra i és com... Jolín, quina pena, o sigui, ja està, ja s'ha acabat l'època aquesta. I no sé, és supertristet. És com, bueno, ja estem a la El primer llibre tot contemporanitat. havia sigut molt bonic. Sí. Massa bonic i tot, Però bueno. Seguim, diu, She Evelyn, o sigui, la Sí, dona cap al final d'aquest d'Evelyn segon Waugh, llibre ell ja s'allista a un exèrcit per anar a la guerra. Clar, és que ja està, finito. Ai, encara vaig amb retard. crec que sí. No pateixis, Mariona. Sí, estic d'acord. Aquí ja trobem indicis de que el No Charles... sé què ets de fer, Ni idea. Potser apropar-te al wifi. No sé. En fi, segueixo llegint la biografia, d'acord? Diu, She Evelyn, la dona d'Evelyn Waugh, el va abandonar per un altre home. Drama. Pobra Evelyn. Molt de l'aristocràcia, això, i molt de... Sí. Però torna a trobar l'amor en Laura. Es casen abraçant la fe catòlica. Es retira de la vida, tot el que l'inspirava ha desaparegut després de la Segona Guerra Mundial. En sentir-se rebutjat, es torna radical, maleducat, alcohòlic, fidel als seus amics, catòlic i snob. A qui ens recorda? És el Sebastián. És veritat, sí. És el Sebastián. Sí. I de fet diu, i en el seu retir escriu Retorn a Brideshead, una vocació molt nostàlgica d'una felicitat esplendorosa, jove, sensual, molt potent, perduda. Et in Arcadia ego, jo vaig ser a l'Arcàdia, vaig ser feliç i ho recordo amb nostàlgia. Oh, que triste tot. Ai, jolín. És que Sí, per acabar diu, Waugh és l'essència de l'escriptor anglès, un perfecte snob, molt còmic, molt irascible, molt desagradable amb la premsa. Atenció, va ser nomenat l'escriptor més odiat del Regne Unit. Ens encanta. Sí. Però es veu que va caure en l'oblit i no va tornar a estar de moda fins que als 80 es va fer la sèrie amb Jeremy Irons. I a partir de llavors explica el post que tot el rebuig que hi havia hagut a aquestes tradicions de l'aristocràcia que es consideraven molt frívoles, doncs va tornar a estar de moda. Tots volien ser el Sebastian, tornen les festes esbojarrades, fins al punt que els joves comencen a portar ossets de peluix a la universitat. És broma, quina vergonya, de veritat em faria això. O sigui, us ho juro. Jo trobo algú a la uni amb un set de peluix i vamos, chaval. Ja veus. Que friquis. En fi. Per cert, ara que parlem d'ossets de peluix, sabíeu que aquest amic anglès que us comentava, que a més ell és col·leccionista d'ossets de peluix, té una botiga sobre això. Sí, però ossets de fa 100 anys, o més. De tots els tipus, d'arreu del món. Doncs em diu que ell va conèixer l'Aloysius. El que van fer... Sí, el que van fer servir per la sèrie. Es veu que és un col·leccionista privat que se'l va quedar, el van fer servir, i el seu nom, de fet, el nom real d'aquest osset de peluix, amb el qual el va batejar el seu propietari, és Delicatessen. Ah, que mono. És supermono l'Aloysius. Que guai. Molt indicat. Sí. Molt british, així.
Bé, li van posar, em sembla que em va dir que li van posar Delicatessen perquè li havia comprat a un propietari d'una tenda de Delicatessen. Ah, doncs no passa res, molt british igualment. Perdó, estic molt refredada, és que no m'he posat la manta i sembla encara més refredada. No? Ai, Marta. Millorat. A veure, Mariona, ara que tu que has tingut problemes tècnics, sembla que ara et sentim millor, que hi ha menys retard. Explica'ns, quines han sigut les teves... Com et quedes després d'haver Ara em llegit veieu aquesta bé? segona part? Home, jo és això, em va agradar molt més la primera. Sí que el segon capítol, tota la pila on coneixem millor la Juna, em va agradar, però com al principi que ja va ser tot tan bonic, doncs no tant. Aquest. No sé què dir-vos, espera, és que... no sé què dir-vos. No, però estic d'acord amb això de que... Bé, sí que és més idíl·lic que la primera part, Us però quedeu parades. potser perquè... És que no estic parlant tranquil·la perquè us quedeu parades. Oh. Ai. Ostres, coses del directe, coses que passen. Ara que no tenia una Em cosa sap greu. D'acord, aviam si resolem els problemes tècnics. Mentrestant, Marta, ens han deixat algun comentari al xat? Bueno, de la wifi només. Sí, que hi ha els problemes. Aquí ens ha comentat. Heu de pensar que estem a la dècada dels Roaring 20. Qualsevol extravagància era benvinguda. Signes del temps. Sabeu que diuen que ara tornarem a estar en els bojos anys 20 quan s'acabi la pandèmia? Això em fa una por, Marta. I no, jo Perquè... m'estic... O sigui, serà perfecte. Tornarà de moda vintage, tornaran les festes, el xampany... Oh, quina il·lusió, Misha. Però jo crec que ho diuen precisament pel desenfre, perquè la gent no sabrà contenir i això també pot ser molt dolent, eh? Quan la gent es deixa anar de forma molt bèstia, no serà bo, eh? Ja tinc moltes ganes. Em vestiré com els anys 20 només per poder dir que estem repetint els anys 20. He intentat mirar la wifi, a veure si funciona. Jo crec que ni ara, no, Maria? Ho sentia de fons i jo també tinc moltes ganes de que tornin als anys 20 i la disbauxa, eh? Oi que sí? Sé que potser que sigui massa desmadre, però jo tinc ganes de celebrar la vida i sortir i no estar tancada a casa els caps de setmana. Exacte. Sí. I esmorzar una copa de xampany amb maduix. Ai, amb a veure, sense tants problemes d'alcoholisme com... Clar, està clar. No s'ha d'acabar començant així. Pobríssim. Doncs ja sabeu, jo en aquest soc la nota discordant perquè jo ho vam parlar l'altre dia, a mi aquesta hipocresia, les enveges, les xafarderies d'aquesta societat, d'aquesta elit, no la suporto. De fet, en aquesta segona part hi ha un fragment que ho demostra i em va fer una tirra mentre ho llegia. És en el capítol precisament de la Júlia, quan ella comença a imaginar-se com serà la seva vida, amb qui es casarà, no? Intenta... M'ha encantat. Isa, no pots dir que no t'ha agradat això. A mi m'ha encantat. He pensat, jo sóc com la Júlia. No, dic el fragment en concret que us vaig llegir és el que m'ha fet tirre. Un moment, diu. Despuntava, ella, la Júlia, de molt per sobre totes les noies de la seva edat. Però sabia que en aquell petit món, dintre d'un món on vivia, patia d'uns quants defectes greus. Els sofàs d'arran de paret on seia la gent d'edat que portava la puntuació, hi havia factors en contra seva. Hi havia l'escàndol del seu pare, aquella subtil taca heretada que li esmorteïa una mica l'esclat i semblava que s'anés enfosquint per culpa d'algun element de la seva conducta, com la rebel·lia, l'obstinació o una tendència a la indisciplina superior a la de les seves contemporànies. Però no es podia dir mai. Quina ràbia, per favor, això? Misha, a mi és que això m'encanta, perdó. T'encanta? També! Mariona, ajuda'm! No, la Mariona està amb mi, totalment. Sap greu, va afectar quina estrany. És que no ho sento. Estaven comentant
aquesta hipocresia, aquesta enveja, aquesta gent que porta la puntuació i diu tu vals, tu no, tu ets massa rebel, tu... Ai, m'encanta. Ara s'ha quedat congelada la Mariona. Ja, no, jo tot aquest tema de... Ai. No sé si provar de sortir, tornar a entrar, a veure si així funciona. Quin desastre. No et preocupis. Doncs sí, si vols, prova-ho. Surt i torna'm a acceptar, Mariona. Sí, ho estic mirant. Oh, ha marxat la Mariona. Si serà una guerra, Misha, fins que torni. Jo estic a favor, a mi m'encanta. Jo seria la típica que estaria al sofà darrere de la paret, xixejant amb un banto així com perquè no em veiessi la cara, en plan de has vist el que porta aquella, quines sabates tan lletges, mare meva, has vist que s'ha fet el cabell? Però més enllà d'això, que això tothom ens agrada, bueno, a mi no, però a tothom li agrada les xafarderies, això ho puc entendre. El que em fa ràbia és que aquesta gent sigui la que decideixi com serà la teva vida, saps? I amb qui et podràs veure, amb qui no. Sí. A la vida real no, però encara no he entrat. A la vida real no, però a la literatura m'encanta que els altres decideixin. Clar, és que jo quan llegeixo em poso molt en la història i què faria jo i em posen els nervis, jo no ho suportaria. A mi m'encanta. De fet, si no fos així no m'agradaria tant. És que a mi el capítol de la Júlia, on explica tot com veu ella el món, la seva manera d'entendre el món, el matrimoni, la societat i tot, m'encanta. O sigui, em traspasso i dic, m'encanta. O sigui, soc superfan de la Júlia. Jo també pensaria com ella si hagués viscut a la seva època o estigués a dintre el llibre. Amb qui em casaria, amb qui no, perquè aquest està bé, perquè aquest està malament. És genial, o sigui, això de l'amor és un invent que no ens agrada. A nosaltres ens agraden els matrimonis per conveniència. És broma. No! Ja, la literatura potser sí. Però és que no, jo empatitzo molt i no. Això sí, veus, per exemple, a mi aquest capítol de la Júlia és com m'esperava que fos tota la novel·la. Però, en canvi, la primera part no està a l'alçada de les meves expectatives. M'esperava més això, com una mena de... amb un regust de Jane Austen, de xafarderies, de societat tota l'estona, saps? I només m'ho he trobat en aquest capítol, pràcticament. És que, de fet, a mi la Júlia m'ha recordat en algun moment a l'Emma, en plan, de Jane Austen. Com aquest aquí, aquest amb l'altre, no sé què. Però jo, com la Mariona, a mi m'ha agradat molt més com el primer capítol. O sigui, com amb Etin Arcadia Ego m'ha agradat més. No sé. O sigui, aquest també m'ha agradat moltíssim. No me l'ha sabut com a ella, ni molt menys. Però m'ha agradat molt més el rotllo d'Etin Arcadia Ego. Aquest és massa normal. Normal. Home, aquí sí que ja estem veient aquesta transició de quan l'aristocràcia, d'això, que ja és una decadència, ja estan entrant en la decadència, ja no tornaran a viure mai d'aquesta manera, no? Aquest retrat que ja havíem començat, ja s'insinuava, no? Al principi i ara ja ve el d'alta baix. Jo vaig plorar molt, Misha, ja us ho vaig dir. Una gota gorda, de veritat, o sigui, no m'ho podia creure. Diu la Mariona que no sé si podreu rebre això, si ho estem rebent, però no aconsegueix solucionar-ho. Jolín. Doncs, si et sembla, Marta, podríem deixar aquí deixem aquí el directe i la setmana que ve ho intentem solucionar tot. Espero que puguem estar les 3 tota l'estona en el directe. A més, és que ha sigut aquest segon llibre era molt curtet, tampoc hi ha tant com comentar, tant per comentar com a la primera. Jo crec que aquesta tercera part sí que hi haurà teca, perquè aquí ja ve tot el desenllaç. Jo segueixo amb la meva aposta de que el Sebastián morirà, i espero que el Charles... Mira, és que espero de veritat que el Charles s'allunyi del tot d'aquesta família i visqui una vida feliç, com a mínim. O sigui... Volem merder. Jo vull que el Charles fiqui dintre aquella família, surtin emmerdat, es barallin tots, no es parlin, tornin a estar junts i siguin tots hipòcrites. Però bueno... Doncs ho descobrirem la setmana que ve. No us ho perdeu perquè farem el nostre últim directe de Llegim Brideshead. Recordeu que ens podeu seguir a Instagram, on amb el hashtag Llegim Brideshead també anem compartint les nostres opinions. Volem saber què en penseu vosaltres de tot aquest drama.
I, Marta, de veritat, moltes gràcies pel teu entusiasme, per apostar per aquesta lectura, perquè està sent superinteressant poder-ho compartir amb vosaltres, Adéu, nois, que vagi molt bé. Besito. Adéu.